pues comencé jo. Estem així fonamentalment per a presentar el projecte que tenim per a constituir el nostre programa de cara a les eleccions del 2019. Com sabeu, és la primera vegada que Podem es presenta en marca pròpia a unes eleccions municipals. I, pues, primer, que ens fa especial il·lusió que la papereta estiga els nostres colors i la nostra aposta política d'una manera neta. I segon, que tenim la sort i el bagatge ja de 3 anys i mig treballant dins de l'Ajuntament de València, i crec que això ens dona un valor que, de no haver existit València en Comú, pues no tindríem. Tenim ja un treball fet, un coneixement molt profund de lo que és els problemes i les potencialitats de la pròpia estructura de l'Ajuntament. Coneguem també les forces que tenim, tant a l'oposició com a les forces que ens agradaria que ens acompanyaren en la reedició del pacte de la nau, però també perquè pensem que podem ser més grans, tenir més força, tenir en l'equilibri dins dels partits progressistes de la ciutat, pensem que podem tenir molta més presència. També estem explorant, pues, confluències en altres forces polítiques, especialment en Esquerra Unida. Reivindicar també que Podem es pensa de manera autònoma, és a dir, no necessitem a ningú per a ser Podem, i crec que això és important, i això no resta que tenim un talent generós per a crear forces més que puguen aglutinar un vot que esperem, sobretot, que no es quede en casa. La nostra eina ara és treballar de valent en la ciutadania, en els barris, en els moviments socials, per a demostrar que paga la pena que Podem estiga dins de les institucions. Ens pensem com a representants de la ciutadania de base, i pensem que en els 3 anys i mig que portem dins de l'Ajuntament sí que hem portat de manera discordant i moltes vegades també un poc conflictiva la veu de la ciutadania dins de les institucions. Estem parlant d'emocions que van partir directament d'esta relació i este entendiment en moviments socials històrics de la ciutat, com puga ser la petició per part del ple de l'Ajuntament de manera majoritària de la paralització de l'O21, i estem parlant també de ficar damunt de la taula un nou model de ciutat que, d'alguna manera, fica en crisi el que és la manera de créixer que ha estat des de l'any 88 en l'estructura del Pla General, i que aquest instrument en mans del govern del Partit Popular, pues, ens ha portat a un model de ciutat que creix un poc a ritme dels interessos especulatius de les empreses privades, que tenen el seu dret de guanyar diners, però que entenem que no pot ser a costa del creixement d'una ciutat que, per altra banda, ha decidit no créixer. Això ha sigut una decisió molt positiva que ha pres el govern de la nau, però que també comporta que els sectors que queden per desenvolupar es convertisquen en sectors, diguem-ne, especialment importants i estratègicament molt significatius, perquè sempre estem parlant de sectors que tenen que veure en la relació de la ciutat en el que en altres àmbits territorials s'està protegint, que pot ser el que és tot el que envolta la ciutat de València en el terme de l'Horta, la importància que té tindre un parc natural com el de l'Albufera, i també la relació sempre conflictiva de la ciutat en el port, que pensem que, pues, afecta tant a la part de Nazaret, la part de la Zal i la part del País del Grau. En aquests temes i un poc en tot el treball que s'està fent de recuperació de drets de la ciutadania en temes molt concrets, com pugui ser la ficada en marxa de la xarxa d'escoletes infantils i altres mesures que sí que hem pres a nivell de participació,
com és la revitalització i la reestructuració de les juntes municipals de districte, doncs jo crec que hem fet un bon treball, però també som conscients de que queda moltíssim treball per fer i un poc este és la metodologia que hem pensat que era la millor, però un poc demostrar que podem pot ser la veu de la ciutadania dins de l'Ajuntament i en aquest sentit pues, ser molt útil. I ja pare ja de xerrar, que m'he quedat ben a gust, i passe la paraula a Joan, que us explicarà millor el... Bueno, bon dia, jo soc Joan Cegonya, el secretari d'anàlisi polític del CCM de la ciutat de València. Jo sí que volia comentar, i sí que us vaig a parlar en línia general, després anirem bueno, intercedint o aclarant els dubtes que n'hi ha, que la idea que fiquem damunt la taula, que ja està relativament en marxa, que és el projecte Pensar en València. No? Pensar en València a partir d'una reflexió que nosaltres considerem que és sincera i necessària en la ciutat, que en el fons doncs és clarificar que després de 24 anys de govern del PP, que era necessari trencar en el 2015, en el 2019 tenim un nou repte polític i de compromís amb la ciutadania, que és, per un costat, canviar com s'orienta la ciutat i, per un altre, que és tal vegada molt més important, compartir en tot el conjunt de la ciutadania la ciutat que volem. Nosaltres ho hem definit com el projecte de Pensar en València. És un projecte que som conscients que nosaltres a soles no el puguem dur avant, però al mateix temps som més conscients que no és que nosaltres a soles no puguem dur-lo avant, és que no deguem dur-lo avant nosaltres a soles. Llavors, en aquest terme, volem reflexionar sobre el conjunt de la ciutat, partint de que València és una ciutat que té unes característiques pròpies, és una ciutat intermitja, la qual ens dona una elasticitat en la gestió política prou viable. No som una ciutat d'àmbit global, però tampoc som una ciutat d'àmbit local. No? En aquest sentit, tenim una sèrie de privilegis que inclús tot el mal fet encara és possible ser revertit. No? Si en vez d'estar en València ens trobarem en una gran ciutat d'àmbit global, tal vegada és molt complicat revertir el que s'ha fet mal i tindrem que aprendre a conviure en els errors. Així encara tenim viabilitats i això ho volem compartir en tota la ciutat. No? Entonces, s'han ficat en marxa una sèrie de grups que ara vos descriure en la idea de pensar a llarg, mig i llarg plaç la València que volem viure. Tenim que superar la immediatès política de lo que seria una campanya electoral, tenim que superar la immediatès política de a soles pensar en el vot i tenim que pensar a llarg plaç la ciutat on tant pues, nosaltres, no? Que estem ara visquent en ella, com les pròximes generacions puguem tindre una oportunitat simplement de viure millor. En això hem fet una crida que ja està en marxa al sector públic, al sector privat, al món acadèmic, a la societat civil i als moviments socials i als activistes socials. No? És una crida àmplia que s'estructura a nivell d'uns grups de treball. Dins d'aquests 5 grups que jo vos he anomenat, doncs hi ha peculiaritats en les definicions, entren els partits de les conferències, entren associacions de veïns, organitzacions específiques de l'ecologisme, del moviment veïnal, etc. És a dir, és una convocatòria àmplia que anem tinguent en marxa en un únic interès. És a dir, volem compartir públicament, inclús encara que n'hi hagueren propostes que tal vegada, des del punt de vista particular nostre, foren dubtoses o ficats en discussió, volem que estiguin damunt la taula. Volem una reflexió col·lectiva de la ciutat que necessitem per viure. Han ficat en marxa una sèrie d'àrees, la mobilitat i la sostenibilitat i mig ambient, l'urbanisme i habitatge, les polítiques socials, cultura i deports, educació, migracions i refugi, el model productiu i la fiscalitat municipal. Aquestes són les generals. Si us fijeu, generalment abarca tot, perquè també fem una reflexió de que necessitem una ciutat per a viure, però també necessitem una ciutat per a treballar. No? Ahí entrem en el mecanisme del model productiu o mecanisme de sostenibilitat, però també necessitem una ciutat per a créixer com a persona, necessitem el desenvolupament cultural deportiu, necessitem una ciutat per a la vida diària, té que ser segura i en uns espais on la gent puga
desenvolupar els seus efectes i les seues curiositats, necessitem una ciutat també al mateix temps on la gent que viu pugui ser vivint. No volem una ciutat, com està ocorrent en aquest moment, que siga molt més còmoda per al turista que per al resident. No? Volem una ciutat que siga seguint aquesta ciutat intermitja on els residents puguen viure i puguen conviure. No? Mantindre un intercanvi, un diàleg i una tradició en el seu conjunt de barri i tal. No? Això són línies generals que, igual en l'anàlisi, esperem, no? I estem convençuts que hi seran opinions en més profunditat, en distint calat, que ens donem una oportunitat de nosaltres profunditzar la reflexió. No? Sí que farem, pues, supon que en el sentit personal de cada un dels participants en aquest projecte, aportacions personals que tindran pues, enfoques des d'ideològics fins a d'experiències personals i altres. No? No es tracta de voler evitar la raó, sinó es tracta de tindre un conjunt d'una tasca que podem dir-li a la ciutadania. Entre tots hem pensat això i d'ahir, tant nosaltres com qui tinga oportunitat de voluntat, que establisca els mecanismes de l'acció política conseqüent. I junt a aquest conjunt d'àrees han definit per la seva importància quatre línies transversals, no? Que diguem, fecundarien, no? El conjunt de la resta. Una és una ciutat feminista i amable, aquest és un concepte que no cal profunditzar, és un concepte que podem obtenir clar, insistint molt, però sí que és veritat que n'hi ha una exclusió de gènere en la convivència ciutadana i problemes tremendament greus en alguns àmbits determinats d'aquesta població, com en un moment donat doncs, pugui ser fins a la tranquil·litat d'arribar tard a casa. No? Això ho tenim que ficar damunt la taula. Necessitem una estratègia clara i viable de la remunicipalització municipal. Volem superar també el tòpic de nosaltres, no? Som progressistes o som d'esquerres i automàticament no? La remunicipalització ha d'estar damunt la taula, però això també ha de tenir una reflexió dels mecanismes, la viabilitat, les possibilitats, l'oportunitat, no? I ante tot, doncs, la garantia dels serveis que això es presta. Un fet fonamental que tampoc vaig aprofundir és el mateix que reflexa el conjunt del projecte, que és la participació ciutadana. Des del moment bueno, que vos ha comunicat que no deguem de fer això soles, ja estem fent una crida de que nosaltres sempre i serem tremendament insistents que la participació ciutadana és fonamental. No? Sí que és veritat que ha augmentat en els últims anys de la gestió municipal, però encara seguint un instrument feble. No? I per últim, un tema que també considerem que és fonamental i que penetrar en totes les àrees és els mecanismes de gestió municipal i les competències. No? De tal vegada és una àrea més tècnica, administrativa, però l'Ajuntament també té que ser gestionat d'una manera determinada, les relacions laborals han de tindre unes condicions determinades, les competències municipals, que avui estan tremendament amenaçades, des de veus de centralisme de polític o des d'inclús un domini pressupostari, no? I subordinació a mecanismes que superen l'àmbit municipal, doncs tot això ho hem de ficar també damunt la taula, on també puguem fer una gestió pública que tot el que diguem pugui ser possible de dur endavant. No? Este, jo crec que no? En línies generals és la idea, no? En aquest tema. I ara, Pau. Bé, jo sóc Pau de l'àrea de sostenibilitat i medi ambient del Consell Ciutadà. Pau Martín. Bueno, Joana ha explicat un poquet el què, jo vaig aterrar en com les diferents, o en el meu cas la nostra àrea, està enfocant la línia d'actuació per aconseguir els objectius que se plantegen. Primerament per a dinamitzar, perquè el que volem és ser dinamitzadors d'aquest procés però no acaparar el procés, vull dir que siguin dels agents implicats els que elaboren conjuntament amb nosaltres el projecte. El que sí que hem fet prèviament és una anàlisi dels temes de cada àrea que volíem que es tractaren i que es pogueren debatre perquè considerem que són els més importants dins de cada àrea. Una vegada fet això, ja hem començat a identificar i a fer un mapeig dels actors socials que estan implicats a nivell local.
sempre, sempre en els diferents temes que volen tractar i hem establert una ronda de contactes amb ells, preguntant-los què es pareixien els temes que es proposaven i què podien aportar cadascun en la seva visió de la València a 10 anys vista en l'esquema que els estàvem presentant. A partir d'ahí ens trobem ara en un procés també de replegada de propostes per part d'ells. Volem que siguin propostes el més concretes possibles, és a dir, no volem generar un document que siga literatura, que siga molt extens i que siga molt farragós després de poder manejar, sinó que siguin propostes que puguen arribar fàcil i que puguen ser fàcilment entendibles també per part de la ciutadania i executables, si no en una legislatura, pues en un període de 2-3 legislatures poder aconseguir els objectius que s'estan proposant. Una vegada tinguem totes les propostes arreplegades, l'àrea donarà forma a aquest document i tornarà el document a tots els actors que han participat en ell i també a aquells que potser no han participat perquè no han tingut temps o perquè en un principi no han volgut, per a que si volen fer alguna esmena o volen afegir alguna cosa i si volen consensuar aquest document com a acceptar globalment aquest document com a proposta per a una València futura. I a partir d'ahir, de cara a l'execució de tot això, seria ja qüestió dels partits polítics, en aquest cas de nosaltres, el traure aquells objectius concrets o aquells objectius realitzables per a l'elaboració d'un programa electoral. Bueno, a mí no me queda mucho que decir después de todo lo que han aportado mis compañeros. Yo soy Ana Bedrina, soy secretaria de Comunicación de Podem Valencia. Y bueno, incidir en algunas ideas que para nosotras son fundamentales. Nosotras creemos que un poco por la práctica que ha llevado Podemos a lo largo de estos años, no nos queríamos conformar con un programa electoral al uso, sino que creemos que es necesaria una mirada más a largo plazo y por eso presentamos un proyecto de estas características, que como decía Joan, no solamente es un proyecto de Podem Valencia, sino que va a ser un proyecto de la ciudadanía y de todos los actores sociales que participen en el proceso. Para eso hemos creado una web donde explica el que está aquí, ¿vale? valencia.podemos.info, PSAM Valencia, donde se explica un poco el proceso y donde iremos colgando las diferentes propuestas que nos lleguen. En esta web también hay un formulario donde toda la ciudadanía puede hacernos llegar sus demandas y reivindicaciones, que las iremos trabajando en los diferentes grupos de trabajo. Creemos que es importante también favorecer y facilitar estas herramientas telemáticas porque sabemos que la participación presencial no siempre es fácil para todas las personas, entonces queríamos tener también este soporte para llegar a más gente y para que hubiese un proceso de devolución y de seguimiento de todo el proceso, que no se quedase solamente en un anuncio público, que no va a ser así, sino que la gente pueda ir haciendo seguimiento de todo el proceso y también de las conclusiones, pues que se haga una devolución a todos los actores, a todas las personas implicadas en este proceso. También vamos a abrir un espacio de debate con nuestra militancia, con los círculos de la ciudad y también con las asociaciones de vecinos para que también se incorporen en la elaboración de este proyecto a largo plazo. Y estamos barajando unos tiempos que en marzo queremos tener terminado este trabajo y poder presentarlo a la ciudadanía, o por lo menos tenerlo más avanzado y poder presentarlo a la ciudadanía más o menos por esas fechas. Y yo creo que ahora ya, si tenéis alguna pregunta al respecto, pues estamos aquí para escucharos de esto o de lo que consideréis. Entonces, este de confluencia que ya no vamos a estar ahora, que aneu a tratar d'elaborar un programa electoral o esta idea de València, però clar, en quin moment s'incorporarà, en quin moment el programa, si hi ha finalment confluència, s'incorporarà les idees d'altres col·lectius, partits,
Sí, a veure, vos narro un poquet com està el procés de confluència. No? El procés de confluència està desenvolupant-se en Esquerra Unida, en aquest moment estan mantinguent-se les negociacions i Esquerra Unida és totalment conscient d'aquesta iniciativa i partícip. En aquest moment s'han establit grups de coordinació i quan tot el mecanisme, que en aquest moment és incipient i està, no, diguem, ha començat el segon pas, quan tot estigui en marxa, exactament igual que la resta de les parts de Podem, no? Com ha dit Anna, els cercles i tal, Esquerra Unida s'incorpora plenament. No? Sí que hi haurà que clarificar que este treball no és el programa electoral. Este és un document de reflexió col·lectiva on Esquerra Unida és un actor més, Podem és un actor més, les associacions són un actor més, on tenim que definir la ciutat que volem en una perspectiva a llarg plazo de 10 anys. A partir d'ahí, conjuntament, una volta tancada la conferència, que és un mecanisme que ja està en marxa i està acordat, s'establirà el programa electoral. No? Que sí que una de les fonts fonamentals per a fer el programa electoral considerem que té que ser este document. No única, en aquest sentit, ni té per què ser absorbit al 100% o al 10%, no? Però és la base de, i a posteriori, i sí, independentment de l'elaboració del document de Pensar en València. No? No és un tema que determini, en tot cas li determinarà el programa electoral. No? Sí, un poco por completar lo que decía Joan, dentro de Pensar en València estamos recogiendo ya propuestas que van mucho más a largo plazo, que no se pueden incluir dentro de un programa electoral porque no sería realista. Por eso que, o sea, que están llegando propuestas en ese sentido que son mucho más amplias, que por eso lanzamos esta iniciativa, pero también propuestas que son más concretas, que sí que son útiles y nos puede servir de base para la elaboración de este programa electoral. María, la cosa que va a convocar Prensa en Común. Sí, es que... no, comentaré que en desembre se decidia que s'anava fent la plataforma, ara crec que ho diria que se n'ho presentar com a Podem, com a marca, però això vol dir que ja està descarregat el tema de València en Comú. No sé en quin moment s'ha decidit això, si ha hagut assemblea de València en Comú. N'hi haurà assemblea. Ah, no, i jo el que sí que vull fer un poc de... Sobre el que heu decidit és que Podem se presenta. Sí. Independentment de lo que decís. I Podem té la seva ruta, té la seva metodologia, té les seues cares ja electes en unes primàries. Podem anar perfectament nosaltres a soles. Tenim potència de sobra i energia de sobra per a fer-ho. Ara bé, si entre diferents, si la plataforma València en Comú decidís que se presenta les eleccions i ve... Pues tindrem que veure com se fa, igual que estem fent en Esquerra Unida. Però jo el que sí que vull remarcar és que Podem sí que té la capacitat, la potència i està treballant ja, no anem a esperar a ningú. Nosaltres que estiguem dins de l'Ajuntament pensem que és una urgència i no podem estar esperant de ningú. I tampoc anem a plegar-nos a coses que d'alguna manera ens traga l'essència de Podem. Tampoc. Tenim molt clar el que som i confluirem en qui respecte i d'alguna manera compartisca tant l'essència de la nostra organització com les idees polítiques. Evidentment, en Esquerra Unida pensem que tenim molts punts en comú i per això plantegem que és molt fàcil que isca un projecte comú. Per això no vol dir que estem supeditats, ni esperant, ni... Imagina que el que salvaguarda és que és el nom de Podem, no? En les paperetes, sobretot, per a tindre la marca ja consolidada. Sí, això està acordat. Sí, sí, està. Sí, això està ja clar. Si hi ha la conferència que siga, el nom de Podem figura. Sí, sí, sí. Si plantegeu ja el tema de llistes, de la llista per a...
si n'hi hauria, com, per fer una similitud amb Compromís, per exemple, que n'hi ha una divisió entre bloc i tal, si vosaltres penseu un ordre o encara no ho penseu. Més. La llista de Podem està feta. Es va fer en les primàries, no? Que l'encapçala Maria, i tot el que més està damunt la taula pendent de negociacions. No, no s'ha parlat encara de llistes, o sigui que està parlant-se de mecanismes de treball en comú. O sigui que és veritat que si esta vegada s'arriba a una confluència, no és, la batalla no és la llista, no? És el programa i tampoc és el... I crec que un tema fundamental per les experiències de conferències anteriors és el treballar conjuntament els distints àmbits que confluïsquen, no? El tu a tu de cada organització que tinga capacitat de treballar conjuntament i elaborar les preguntes conjuntament i un discurs comú. Però en aquests moments estem en negociació. Te parlo de memòria, crec que la pròxima reunió està establida pel 10 de gener, si no ho recordo mal. No? En Esquerra Unida, no? Però el camp de llista també està obert. No, el camp de llista no està obert. En la confluència? El cap de llista és de Podem. No, el cap de llista. Això sí que ho puc afirmar. No? Sí, és Maria. És Maria. Alguna cosa també? Bueno. Si el ve a la memòria. Sí, cualquier duda, cualquier cosa que tengáis. El que vulgueu o assistim. Muchas gracias por venir y por hacerse. Y podéis participar. Claro. ¿En qué grupo de trabajo? Pero muchas gracias por asistir.